Aquesta tarda ens han comunicat que han decidit deixar la vaga de fam perquè consideraven que ja era, diguem, ja havien fet suficient, no? Però per un altre costat sospitem d'alguna manera que també ha influït per un costat la pressió que han tingut tot el dia per part de la direcció del centre, també ha mediat la Creu Roja en aquesta situació, no sabem ben bé amb quin paper, i per un altre costat també ha influït potser la situació que han deportat a tres de les persones que estaven fent la vaga de fam i a quatre persones més de la mateixa nacionalitat. D'alguna manera entenem que el que volíem expressar ho han expressat, d'alguna manera jo crec que el que s'ha de recollir és què fem des de fora i com continuem treballant perquè aquestes persones siguin posades en llibertat i d'alguna manera es puguin tancar el FIES.